Realment, encara que avancem en temes de comunicació i que la gent hi confia més en nosaltres, en els temes de sexe i sexualitat és on encara més costa fer la consulta a les nostres consultes d'atenció primària. I crec que costa tant per part dels pacients, que els hi costa, però també per part dels professionals, que tenim poca formació en temes de sexualitat. Només rebem formació en temes de prevenció d'embarassos, en prevenció de malalties sexuals. Imagineu en aquest context com la gent gran ha de poder venir a la consulta i preguntar els seus dubtes sobre aquests temes. La gent gran en temes de salut sexual ho hem de diferenciar molt per sexes. El principal motiu de consulta amb la dona, si consulta, és per dolor amb les relacions sexuals, que encara estan molt centrades en la penetració. En canvi, ells consulten o per problemes d'impotència, que realment tenen dificultats per mantenir o fins i tot per tenir ereccions, o consulten perquè elles no tenen ganes. I diuen que, clar, la senyora no vol. Clar, la senyora no vol perquè li fa mal. I llavors reconduir aquest tema d'una sexualitat compartida que no només pot acabar amb la penetració, sinó que és molt més important un altre tipus d'enfoc, és molt complicat amb mentalitats de fa tants anys que a més els hi costa molt parlar d'aquests temes. El sexe canvia perquè també canvia la nostra fisiologia. Si no el fem canviar ens trobarem desencisats, no ens agradarà com van les nostres relacions sexuals. Es perd impuls sexual i això fa que de la passió haguem de passar a tenir unes relacions sexuals molt més centrades en l'estimació, en les carícies, en la confiança, en l'acompanyament de la persona que estimem o que apreciem. És molt important llavors no tenir unes relacions sexuals tan basades en anar de pressa i en córrer, sinó aprofitar el temps que tenim per compartir aquest espai de carícies i estimació. Per millorar la sexualitat hem de tenir en compte els dos principals problemes, que és la falta d'erecció en ells i la sequedat que hem vist a tots els genitals externs i en la vagina d'elles. De manera que és molt important fer servir lubricants per tenir relacions sexuals en penetració o encara que sigui per acariciar-se en parella o un mateix, i després es pot consultar als metges i als professionals sanitaris pel tema de la falta d'ereccions. Pot ser que es pugui solucionar amb una pastilla tipus Viagra, però també podria ser que alguna medicació o alguna malaltia de base ho provoqués. I val la pena pensar que a les consultes d'atenció primària també podem parlar d'aquests temes.